L'agricultura ecològica està de moda a Castellar del Vallès, on cada vegada més gent s'anima a tenir el seu propi hort en alguna de les parcel·les que lloga l'empresa Ecohorts Castellar. Una activitat que, com s'ha pogut apreciar, per exemple, aquest 14 de maig, esdevé idònia per a molts en el seu temps lliure. Des del primer dia que ens hem habituat bastant bé. Hi ha companyerisme i si a baix hi ha bastantes eines i d'un i d'un altre. Vull dir, el primer que arriba agafa la que necessita. Jo, que sóc jubilat, disfruto, però a més, també disfruto que els tenim per la canalla. Els nets, vull dir, disfruten a base. I llavors, quan tens un moment a casa, mira, vaig a donar de menjar a les gallines, mira, vaig a regar aquelles 4 enciams que vam posar. Yo soy uno de los pioneros aquí en este huerto ecológico. Yo no vengo del mundo de la agricultura ni de nada de esto, no tenía ni idea. Aquí las labores más duras pues nos las hacen los propios dueños y bien, pues la relación con los vecinos es muy buena, es extraordinaria. Para el autoconsumo todo, no vendemos nada. Y para regalos pues das a conocidos, amigos. No només jubilats, hi ha persones de pràcticament totes les edats i condicions que opten fer-se hortolans en aquest espai. Estic aquí amb els meus fills, Adrián i Anna. Com sempre, els caps de setmana venim aquí una estona a l'hort i estar una miqueta aquí amb la natura. Ara tenim tomàquets de diferents varietats, carbassons, pebrots, albergínies i carxofes. No sabíem d'horts i aquí, com som una comunitat gran, doncs ens anem preguntant, escolta, això com ho puc fer? Escolta, això què he de fer? A l'hort hem après com surten les plantes i com creixen. A mi em va agradar des del principi. Sí, perquè a mi em feia molta il·lusió plantar i regar també. M'agrada molt plantar ara. Quan vaig venir aquí al principi no sabia molt bé com es feia. És una experiència molt maca amb els meus fills, l'Albert i el Gerard, perquè estem junts per poder plantar, anem mirant les verdures. Vam plantar d'aquí darrere, els tomàquets que tenim de penjar, de Montserrat, xerris, també tenim aquí pebrots vermells i verds, l'escarola, blat de moro. També tenim maduixes. A vegades llegim del col·legi, d'amics meus, i amb les gallines, els pollets, l'hort, i s'ho passen bé, juguem, i això sempre a mi m'ha encantat. Aquest pollet de raça a raça i aquelles d'allà, però no són de raça pura. Ecohorts Castellar disposa de zona d'esbarjo per als infants i d'un hivernacle.